Ja s'ha cremat el primer monument faller a la ciutat d'Alzira. Sí, ho han escoltat bé. L'Associació Comarcal Pro Discapacitats ProSub ha plantat, com tots els anys, la seva falla amb el lema mundial de futbol, Espanya campiona, i les flames ja l'han convertida en cendra. Diumenge passat s'organitza una gran festa fallera al voltant del centre. El president de la falla, Vicent Talens, i la fallera major, Rosana Santiago, van gaudir d'este dia tan especial, on no van faltar les autoritats polítiques de la ciutat. Com tenim que valorar-la necessàriament molt positivament. Crec que un any més han congregat en torno a aquesta falla tan estimada, tan volguda per tot Alzira, la falla de ProSub, i tenim una fallera major i un president entregats. Han disfrutat durant tot el dia d'activitats i ara la crema magníficament cremada per Pepe, el nostre cremador oficial, i jo crec que n'hi ha desborda alegria, desborda germanor. Han vingut les falleres majors d'Alzira, president de Junta Local, una nutrida representació del govern municipal, i jo crec que en definitiva gràcies a estos xavals, gràcies a l'entitat ProSub, recordem que també n'hi ha maneres molt importants de viure la festa de les falles. Tampoc van faltar les falleres majors de la ciutat d'Alzira, Andrea Palau i Esther Casterà, amb la seva acord d'honor i la Junta Local Fallera. La xaranga va donar vida a la festa. Fallers i falleres van ballar al voltant del monument, van celebrar el dia de la seva crema, no van faltar els somriures. I tampoc van faltar les llàgrimes en arribar el moment de cremar el monument. La fallera major ens conta que ha estat tot un orgull ser la màxima representant de la festa a l'entitat. Molt bé, per mi va ser un orgull. Quantíssim me va dir que siguiera jo la fallera major de ProSub, molt de gust. Jo soc del club del GMC, conec el Vicent, i com és molt amic meu, me feren dir que sí podia ser fallera major, i jo vaig dir que sí. El mateix pensa el president de la falla. Bé, i la xaranga bé. El monument, que ja ha estat consumit per les flames, passat diumenge, ha estat construït pels membres de l'associació i ha comptat amb la col·laboració de l'Associació Cultural Agustí Martí, d'algunes comissions falleres, particulars i artistes fallers. La veritat és que ja portem uns quants anys fent-lo, i entonces aquestes persones molt democràtiques, vull dir, sempre estan votant, trien i decideixen qui són els seus representants, la festa com s'ha de fer, qui té que presentar, vull dir, se reparteixen les feines molt bé, i les monitores, per supost, i des de l'associació s'ajuda un poquet a l'organització, i entre tots, posant un poquet, acaba sent un èxit, i si el temps ens acompanya com avui, més èxitos encara la festa de falles nostra. Esta gran festa fallera va aconseguir reunir a més de 200 persones. Les activitats, n'hi ha un fum d'activitats. Ahir va ser un dia important també perquè va ser la presentació de la falla, i avui tenim dia complet. A més, començat en un passacarrer per tot el poble en companyia de la xaranga, ha continuat un esmorzar faller, després han cantat, han ballat, han ajudat a acabar de muntar la falla. Després han dinat una superpaella de galvis tremenda, s'hi hem ajuntat en la porta de la nostra seu més de 200 persones, passaven les 200. Ha sigut un dia preciós, que ara ja estem quasi acabant-lo, acabem de cremar la falla d'este any. Ara sols ens queda ja celebrar el xocolata i els bunyols i la mona que correspon, i despedir la festa hasta l'any que ve. Ara caldrà esperar fins l'any que ve per tornar a gaudir d'este gran dia, que és possible gràcies al treball d'estos grans artistes fallers.